La institució humanitària de la Creu Roja és un moviment que naix per la necessitat d'ajudar a qui més ho necessita. I a la comarca de la Safor hi ha tres delegacions que són exemple d'aquest principi en el que es va crear la Creu Roja Internacional l'any 1863. Tres delegacions, Gandia, Oliva i Tavernes, que han ajudat entre elles a més de 8.000 persones en aquest últim any i que han generat més de 41.000 respostes humanitàries entre totes elles. Però tot este moviment humanitari no seria possible sense l'ajuda inestimable de socis i voluntaris dels tres municipis que amb la seua feina desinteressada fan que dia rere dia Creu Roja continuï creixent i prestant ajuda humanitària a milers de persones. Rep el premi a la solidaritat dels premis Grup Ràdio Gandia les delegacions de Creu Roja, de Gandia, Oliva i Tavernes. Uf, va ser, quan m'ho van traslladar, va ser una cosa que va estar tardant un segon en enviar-ho a tota la gent. Ens sentim molt orgullosos de rebre per part de Ràdio Gandia este premi. Pues la veritat que molta il·lusió. A veure, la veritat que és que som membres de Creu Roja, no esperem res a canvi. Per a nosaltres el nostre premi és la gratitud que sentim en nosaltres mateix per fer algo bé. Jo creia que seria Gandia soles, i diu, no, que un any volem fer d'això a les tres assemblees, on Gandia, Oliva i Taverna. I jo em vaig quedar un poquet així a flipar, de dir, bueno, jo no anava mai a ningú acte d'estos i tot això, en Gandia i tot això, i em pareix fenomenal, una meravella. És una població considerable, estem parlant de que l'any 2022, que són les dades que tenim ara mateixa, estem parlant de 6.800, 7.000 persones, i en intervencions podem estar parlant d'unes 25-26.000 intervencions anuals. Segons la memòria del 2022, nosaltres tenim una actuació sobre més de 1.100 persones, però les respostes és tot allò que tu has pogut donar com a ajuda, des d'un kit, un rebut de llum, d'aigua, ¿vale? Són més de 12.000 respostes les que hem donat. Clar, quan parlem de Creu Roja o d'Oliva, no és sols Oliva, també tenim en l'àmbit territorial. Oliva també ajuda a la Font d'en Carròs, a Piles, l'Alqueria, Palmera i Rafelcofer. Durant l'any 22, si no m'enganya, a unes 300 persones. I a banda d'això, també de respostes, perquè també hem tingut la sort de tindre lo de les platges, com ha dit el meu company Marc, pues, a unes 2.800, una cosa així. Creu Roja Oliva treballa, doncs m'imagino com la majoria de les Creu Roges, sobretot en col·lectius vulnerables, d'acord? Des de repartiment d'aliments, també fem repartiment de productes d'higiene i productes per a la llar, que són fonamentals i necessaris per a les persones que estan passant-ho doncs un poc mal, la veritat. També donem classes de castellà a immigrants. Durant tot l'estiu hem estat fent una prevenció de riscos d'incendis forestals per les nostres muntanyes, la nostra marjal, Oliva és un terme municipal molt gran. Pues de moment els projectes que tenim són projectes d'oci i salut per a les persones majors en diversitat funcional. Aquests projectes nosaltres, allí no hi ha centre de dia, en Tavernes, però nosaltres solem acudir a un centre que n'hi ha que van dos horetes, tres dies a la setmana. Entonces nosaltres portem a les persones allí que ho necessiten, en el vehicle adaptat, les portem allí, estan dos horetes allí fent cursets, fent cosetes, fent manualitats, i a la una les tornem a portar a casa. Els projectes educatius sobretot estan en la sensibilització. És molt important sensibilitzar a la joventut de les... Per exemple, doncs hi ha diferents projectes, està el de la salut, el que és el SIDA, les drogues, perquè pareix mentira que avui en dia, encara en el segle que estem, continuem, perquè cada any hi ha gent que cau. També es parla de la violència de gènere, el 25N és una de les campanyes més fortes que té Creu Roja Joventut a nivell de Creu Roja Espanyola i és una de les campanyes més importants. El Dia de la Dona, tornar a insistir, les dones necessitem la igualtat, la sororitat, val? És a dir, treballem molt en aquests camps i intentem pues, també anar als col·legis. L'ha recuperat d'una manera estranya, perquè resulta que l'empresa que estava pues, va fer suspensió de pagos i poc més o menys l'Ajuntament es va veure obligat
a tindre per lo menos alguna empresa o alguna associació o institució com la Creu Roja de que fera els socorros i emergències de les platges. Això ens serveix perquè ens veguen i tot això. És una altra manera de, també de en aquest cas, de voluntariat. Voluntariat que és molt important. Tenim uns tallers que són, se fan primerament, són dos parts. La primera és online, són uns tallers en la qual el que fan és a l'usuari de manera més personalitzada, recullen unes dades del perfil en aquest cas de la persona necessitada o que vol tindre la informació i se li explica les formes de poder reduir el gasto, ja siga de llum, de gas, inclús d'aigua, pues, en coses tan senzilles com canviar les bombilles, comprar electrodomèstics de classe A, posar rellotges de temporitzadors en certs parts de la casa per a que no estigui sempre funcionant, ¿vale? I després la segona part per part de, en aquest cas, ja tenim convenis en dos empreses, ¿vale? Aporten uns kits que, com ben dit, personalitzat, en el qual dius, pues, poden dur des de regletes en regulador, des de rellotges temporitzadors, des de burletes per a les portes, per a no perdre... Tal, ¿vale? O sea, lo que s'ha tractat és d'alguna manera educar a la gent en l'ús d'aquest tipus d'energia, ¿vale? Per a reduir el cost. I per l'altre costat, evidentment, també està la part econòmica. Jo la consideraria excel·lent. És excel·lent, tenim un tracte de tu a tu, diari, tenim, a més de la platja, que és un tema importantíssim, tant per a nosaltres com per a ells, tenim altres tipus de convenis, tenim una quantitat exagerada de servicis anuals en l'Ajuntament, perquè per qualsevol cosa, qualsevol acte que fa, ens tenen en compte o per a demanar-vos el servici o per a participar en ell. És fantàstica, no podem tindre cap problema. De fet, ens comuniquem moltes vegades. A veure, Creu Roja és una auxiliadora de poders públics, estem per a tot allò que l'Ajuntament ens necessite per a cobrir aquestes xicotetes, parcel·les on ells no poden arribar, i ahí sempre estarem i estem. I quan nosaltres necessitem també cridem a l'administració, mira, mos fa falta, i sempre hem tingut molt bona resposta. La relació també és excel·lent. No tinc problemes ni en ella ni en Amparo, que és la regidora de serveis socials. Perquè al final nosaltres és una local més xocoteta que Gandia i Oliva. Nosaltres tenim uns altres projectes, unes altres coses, unes altres necessitats. I entonces nosaltres ens ve molt bé estar que estem meravellosament en els serveis socials. La gent sol respondre molt bé, molt bé. Principalment les institucions són les que estan allà darrere, que sense elles no podrien funcionar, evidentment, els ajuntaments, ¿vale? S'involucren moltíssim des del moment zero i la resta de la gent, evidentment, sense ja no podrien funcionar. Treballem i estem per a ells i ells ens corresponen. Solen estar arrimant ahí el muscle per tal de que això funcione. Oliva és molt solidària, Oliva es volca, és a dir, quan veu Creu Roja, Creu Roja forma part ja de la vena de les persones que viuen a Oliva i senten molt arropats, a més, per a ells Creu Roja és molt transparent, saben on van directament les ajudes, que això és molt important, saber que quan el que dones sap on vas. D'acord? I això és un missatge molt important que té Creu Roja, donar aquesta imatge de transparència i d'arribar al que li fa falta de veritat. Doncs sí, Oliva és molt, molt solidària. La gent respon molt bé, és molt solidària i humanitària. La veritat és que no tenim queixa, no tenim queixa, ja ho dic. Futbol, música, escola, que fan allí, qualsevol cosa ens diuen, voleu que fem la campanya del quilo? Voleu? Sí. Millor a la Sant Silvestre que fan la carrera a final d'any.
sempre s'ha fet la campanya del quilo. Ara va, vingueu, arreplegueu el menjar, tot el que sigui.